Doncs sí, els treballadors afiliats al sindicat CGT, que com veieu omplen aquestes cotxeres de Sants i que queden molt pocs minuts perquè votin si volen anar a la vaga. Hi ha tres propostes possibles: anar a un dia de vaga de 24 hores del dia 23 de febrer, coincidint amb el Mobile World Congress, també aturades parcials a 2 hores el dia 23 i 25 de febrer, i una altra proposta, fer 2 hores d'aturada parcial pels matins durant tots els dies del Congrés. Això és el que ara, d'aquí pocs minuts, decidiran aquests treballadors que estan fent aquesta assemblea. Uns treballadors dels autobusos de Barcelona que estan negociant ara mateix el conveni col·lectiu, unes negociacions que estan aturades. Ells volen acabar amb la contractació precària, volen recuperar el poder adquisitiu i també estan en contra de la privatització dels transports públics, perquè asseguren que el tramvia, com el tram baix i el tram Besòs, es van fer amb diners públics, però tenen una gestió privada, doncs, que porten diferents multinacionals. Per això es neguen aquest nou tramvia de la Diagonal, una proposta de l'Ajuntament, perquè no volen que sigui un tramvia privat, volen que sigui un tramvia de titularitat pública. Tenim amb nosaltres en Joan, bona tarda. Esteu a punt de fer aquesta votació, que ara mateix veig que acaba de començar. Ens heu agafat en ple procés democràtic de prendre decisions. Bueno, és un bon moment per demostrar a la gent que viu a aquesta ciutat que aquí ningú mana sobre ningú. Molt bé. No he pogut escoltar què és el que han votat. Diuen que mobilització sí, per majoria absoluta. No sé per això quin tipus de mobilització. A veure si després ho podem escoltar, perquè no ho acabo de sentir des d'aquí darrere. Vosaltres esteu en contra de la privatització del transport públic, en aquest cas del tramvia. No esteu en contra de que es faci el tramvia a la Diagonal, però esteu en contra de que la gestió d'aquest tramvia, del futur tramvia o del tram Besòs i el tram baix, sigui privada. Sí, per nosaltres, bueno, és una part de les nostres reivindicacions. Nosaltres estem en contra de la privatització del transport públic dintre de la ciutat de Barcelona, però, bueno, és una part. Considerem que els diners que es destinarien simplement 100 milions d'euros al tema de les infraestructures podrien destinar-se tranquil·lament a recuperar el servei que es donava a la gent que viu en aquesta ciutat fa 4 anys. Llavors, considero important que, per exemple, 100 milions per al tramvia, 1,5 milions costa recuperar els busitos de barri els diumenges i festius. Vine cap aquí, Font, que ens recol·locarem. Veig que en aquests moments estan votant si volen continuar les mobilitzacions. Em sembla que de moment no s'ha fet cap proposta concreta, no s'ha votat cap proposta concreta. Estarem atents. També esteu negociant el vostre conveni col·lectiu. Demà teniu noves negociacions. En quin moment es troben aquestes negociacions? Bueno, de moment les negociacions, per la nostra part, sempre estan obertes, mai s'han tancat el diàleg. El que sí que no és possible parlar amb una altra persona que no es vol escoltar. Llavors, considerem important que la incidència que avui ha tingut el paro dintre de la ciutat de Barcelona, que ha sigut superior al 85%, no solament de gent que treballa com conductora, sinó també mecànics administratius, això vol dir alguna cosa. Vol dir que la gent no està conforme, que la gent està cansada d'intentar arribar a un acord amb una direcció que no escolta realment. De cara a la premsa sí que escolta, però la realitat és molt diferent. I si el que plantegen com un càstig és treballar més i cobrar menys, perquè continuem mantenint l'opacitat que n'hi ha dintre de la direcció a nivell de sous, no oblidem que dintre de TMB n'hi ha més de 600 persones, més de 600 persones que no sabem el que cobren. Això és una empresa pública. Penso que tothom que aporta els seus diners té dret a saber on van els seus diners. Molt bé, doncs acabem aquí aquesta connexió. En aquests moments d'aquí, res, es començaran a votar les tres propostes que hi ha de possible vaga durant el Mobile World Congress. Tornarem d'aquí uns moments i us direm a veure, doncs, si es convoca o no aquesta vaga d'autobusos. Fins ara. Doncs en aquests moments continua en directe aquesta assemblea. Em dic que de moment encara no tenim aprovada cap de les propostes, perquè ara mateix acaben de sortir noves propostes. Les majoritàries, sembla, seria fer vaga els pròxims dies 23 i 25 de febrer, unes vagues parcials de 2 hores als diferents torns dels autobusos de transports metropolitans de Barcelona. Una segona proposta seria fer vaga parcial de 2 hores als diferents torns el dia 22, 23, 24
i 25. I un altre, que és el que està dient ara, és fer vaga de 24 hores tot el dia 23. Sembla que ara sí que finalment faran aquesta votació i podrem saber quina mobilització, perquè sembla que sí que hi haurà jornada de vaga, que sigui parcial o no, durant el Congrés Mundial de Mòbils. Per tant, hi haurà vaga de metro, segurament dels autobusos i possiblement també es parlava avui dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Una assemblea que continua en aquest moment en directe. Ara voten a veure si voten a favor de fer vaga parcial els propers dies 23 i 25 de febrer. Una vaga parcial de 2 hores. Doncs ja sabem el resultat d'aquesta votació i els treballadors que veieu aquí darrere han decidit per 159 vots a favor fer diferents jornades de vaga parcial als diferents torns de 2 o 3 hores fora dels dies del Congrés Mundial de Mòbils. Per tant, els treballadors han decidit que serà o abans o després del Mobile World Congress. Ara és el moment en què aquests treballadors hauran de decidir en aquesta assemblea si es farà abans, després i també a quins dies concrets es celebrarà aquestes aturades parcials de 2 o 3 hores als diferents torns dels autobusos de Barcelona. Última hora, els treballadors han decidit que no coincideixi amb el Mobile World Congress. Haurem d'esperar encara que acabi aquesta assemblea per veure quins dies concrets es faran aquestes aturades parcials en els autobusos de la ciutat de Barcelona.